Molt bona tarda a tothom. Em dic Sílvia Cibera, soc directora de programes emergents de la UOC i us dono a tots i a totes la benvinguda a aquesta nova sessió dins de la primera fira virtual d'ocupació de la UOC. Portem des d'ahir i acabarem aquest vespre amb una sèrie de ponències i entre elles unes dedicades a l'eix dels col·legis professionals i com us poden ajudar, sobretot en aquesta fase d'inserció laboral després dels vostres estudis. En aquesta ocasió estem amb els companys del Col·legi del Màrqueting i la Comunicació de Catalunya i que ens parlaran de la transformació que ha sofert el sector professional. I ens ho poden explicar molt bé perquè fins i tot el mateix col·legi s'acaba de transformar. Ha canviat de nom recentment. Abans era el Col·legi de la Publicitat i les Relacions Públiques de Catalunya. Evidentment, el sector ha crescut. Hi havia molts professionals i molta activitat orfa d'un òrgan col·legial que defengués els seus interessos i per això s'ha transformat en aquest col·legi més ampli del màrqueting i la comunicació, és a dir, que pot interessar estudiants de programes diversos de la UOC. I no m'allargo més perquè tenim 3/4 d'hora i vull que siguin ells, l'Antonio Drogut i l'Aleixa Torres, que adquireixin el protagonisme. Tindran mitja hora per fer la seva ponència. L'Aleix és director general de l'agència Evil Love. I benvingut, Aleix. I l'Antonio és el director general del col·legi. Hola de nou, Antonio, benvingut i merci a tots dos per ser aquí. Durant la seva mitja hora, comences a l'eix tu, durant la seva mitja hora podeu anar formulant les preguntes que considereu pel xat, jo les aniré recollint i en acabat se les traslladaré als ponents per tal que donin resposta a la mesura del possible i del temps que tinguem disponible. Moltíssimes gràcies a tots de nou i endavant, Aleix, quan vulguis. Hola, se'm sent bé? Perfecte. Perfecte, molt bé. Gràcies, Sílvia, gràcies, UOC. Benvingut també, Antonio, company del col·legi. Bueno, primer de tot, res, comentar que soc col·legiat des del col·legi actualment de la Comunicació del Màrqueting de Catalunya, antigament de Publicitat i de Relacions Públiques. Comparteixo amb la Sílvia i amb l'Antonio part de la Junta o diferents projectes i programes amb els que estem treballant. Però bé, inicialment m'agradaria, abans de començar i explicar de com veiem la professió d'aquí ara i endavant, no? M'agradaria comentar i explicar una mica la meva trajectòria de forma curta. No vull explicar el meu currículum, perquè no crec que sigui un moment ni necessari, no? Però sí que jo de petit, per l'afició dels meus pares amb el cinema, jo sempre deia que volia ser director de cinema. Ja em veieu que de moment m'he quedat fent anuncis de 20 segons, no? Pel·lícules d'una hora i mitja, no? Llavors, al llarg dels anys, quan vaig anar creixent i estrenava a l'institut, vaig fer els meus primers passos al món de la publicitat, que per guanyar-me diners vaig començar a treballar repartint publicitat pel carrer, no? Allò que fan correu comercial, voy a abrir la puerta, por favor. I quan vaig acabar la universitat vaig prendre la decisió que havia d'estudiar alguna cosa vinculat al món de la comunicació. Hi havia 3 branques, de les 3 s'estudiaven a les mateixes universitats, normalment, que era comunicació audiovisual, periodisme i publicitat. I bé, per sort o per desgràcia vaig estudiar la que en aquell moment considerava que era la publicitat, no? Volia fer aquest trajecte i ara seguiré una mica amb la carrera perquè a mi sí que haig de reconèixer que durant els anys de carrera o que em van ensenyar a casa meva, és que un s'ho ha de treballar molt per poder arribar on pot arribar. I jo penso que totes les opcions i tots els llocs són vàlids on arribar, no? Però sí que és molt important que el treball sigui molt important, no? No és tan important on arribes, sinó com hi arribes, sobretot, no? I ja des del principi de la carrera vaig començar a treballar a la mateixa universitat, a l'autònoma. Però sí que quan vaig anar a arribar a 3er o 4er, ja em vaig ficar a treballar dintre del sector en concret, en publicitat. En aquell moment hi havia una revista de publicitat que es deia antigament Ajo Blanco, que era una revista contracultural de l'època, que venia ja des dels anys 70 fins fa uns anys, no? Jo ja, d'això estic parlant de fa 25 anys enrere, i allà ja vaig començar a treballar no amb la part creativa, amb la que ens dediquem ara, sinó amb la part més de gestió i de venda d'espais publicitaris, no? Però a l'any següent, i es va enfadar molt la meva jefa de l'Ajo Blanco, li vaig tenir de dir abans d'acabar la carrera que em contractava una agència de publicitat. I ja acabant la carrera ja vaig començar a treballar en una agència, no?
Arribo fins a aquest punt perquè jo, amb la nostra agència que tenim aquí a Barcelona, que es diu Avid Love, com comentava la Sílvia, durant tots aquests anys, pel que he vist, ha canviat molt els perfils d'estudiants que venen a la carrera. No? Molta gent arriba a l'agència a treballar, acaben d'acabar la carrera o acabant la carrera a fer pràctiques, o quan ja porten uns anys, que la seva experiència l'agafen just quan acaben d'estudiar. No? Jo, a partir d'aquí, faig una parada que dic, animo a tothom que comenci a treballar o a fer les seves primeres aproximacions al món empresarial o a nivell individual o a nivell de treballar en un lloc, no? En una empresa, que comencin a fer-les quan abans millor. Perquè és molt important que arribis a una empresa quan acabes la carrera i que, sobretot, el més important no és que hagis tingut formació prèvia, sinó que puguis valorar allò que t'estan oferint en aquell moment a l'empresa. No? Això estic parlant de fa 25 anys enrere, 20, no, 20 i pocs anys enrere, no? Que quan vaig acabar la carrera vaig començar a treballar. En aquell moment, el món de la publicitat i la comunicació era la part digital pràcticament no existia. La tercera agència on vaig entrar, que es deia J. Walter Thompson, en aquella època, actualment Wunderman Thompson, s'han ajuntat tres agències de Barcelona i a nivell mundial. El tercer any els hi vaig oferir de muntar el JWT digital. I em van dir, ui, no, si això no porta diners i aquí ens traurà feina, aquí t'has de dedicar. I no, jo portaré els clients amb el treball i a part agafo que s'està muntant a nivell internacional la versió digital de l'agència i aquí a Barcelona ara ja no existeix ni l'agència, s'ha juntat amb una altra i fa un any enrere eren com 5, 7, 8, 9 persones. No? O sigui, ja que moltes multinacionals s'han adaptat. Amb això em vull arribar, que a nivell, és a dir, hi ha hagut un canvi molt gran d'aquella època fa 25 anys en el món de la comunicació ara, amb algunes coses és millor, altres és pitjor, però sí que estem en una nova etapa. No? Aquesta nova etapa passa per la digitalització ja, o transformació, ja no de les empreses, sinó d'un sector on no només és la part empresarial, sinó també la part professional. I això té una part d'avantatge i una de desavantatge. L'avantatge és que tot va ràpid, que tots estem molt connectats, però la desavantatge és que el fet de que vagi tan ràpid ha perdut valor la nostra feina. Abans eren bons amb una cosa en concret, les empreses i la gent que hi treballava dintre. La gent actual que entra a les agències és bona en moltes coses perquè saben fer moltes coses diferents. No? És el multitasking que ens ha portat a la digitalització i el món del Windows i de Microsoft, sobretot. No? Però ara, en un moment, estem en un moment que tot això està a poc canviant. No? I dintre del col·legi, per exemple, hem fet aquesta transformació i ja no ens dediquem només a buscar gent que vingui del món de l'agència de publicitat i de les relacions públiques, sinó que el sector ha canviat i el que demanda el sector és molta especialització i molts perfils diferents. Dic el nostre sector, com segurament el del periodisme, la comunicació audiovisual, avui m'estava llegint algun article que ja s'està parlant que amb algunes carreres com medicines i altres carreres on també s'ha de comunicar molt, es vol posar com a troncal alguna assignatura vinculada al món de la comunicació o la publicitat. És a dir que ja no és només la comunicació l'ha d'exercir un sector o una professió en concret, sinó que s'ha de convertir quasi bé en una extensió a dintre de moltes de les carreres que es fan, digue-li economia, administració, direcció empresa, medicines, no? Per tant, nosaltres com a sector, el que ens hem de plantejar, no? És en quin punt estem i com podem fer que els nostres professionals tinguin el màxim de valor i puguin aportar el màxim a dintre de les empreses o, en aquest cas, de les agències de publicitat. I la recomanació, que tampoc tinc la veritat absoluta i segurament varia en funció de cada empresa o de cada sector, no? I, bueno, és el que penso, és el que necessitem, és que cada cop tinguem gent més especialitzada. És així com a les carreres, i això, mira, és un... potser va en contra una mica, no?, del que tenim ara actualment. Són com molt generalistes, sobretot les de comunicació, les de publicitat en concret, no? Toques moltes assignatures o molts temes diferents. Jo crec que cada cop més el que necessiten les empreses i de cara al futur també aquest procés de digitalització, com que tot ho ha fet més fàcil, el que hem de fer és aportar valor en coses concretes, no? Abans amb l'Antonio estàvem parlant una mica de la reunió i recordava que avui fa 25 anys que es va estrenar la primera pel·lícula amb animació digital, Toy Story, no? Jo crec que per poder arribar a fer aquella pel·lícula, aquella colla de bojos, no?, allà
Califòrnia, segurament, entre els que hi havia també Steve Jobs pel mig, col·laborant d'alguna manera, és que tenia molta gent molt ben especialitzada, no? Perquè per poder arribar a fer grans produccions, el que necessita és gent que sàpiga fer molt bé una cosa concreta. Que això és una cosa que en aquest transcurs dels meus 25 anys, que en el fons són pocs entre el món de la publicitat, no? Segurament és una de les carreres més antigues del món, no com a carrera, sinó com a professió, no? Hem virat de l'especialització a la globalització que hem tingut en aquests últims 10 o 15 anys i ara, al final de tot, d'aquest trajecte, crec i considero que hem de recuperar a dintre del món de l'agència, hi ha no tres perfils que són els bàsics que hi poden haver, no? Dintre del món de la comunicació en general, que la gent de gestió, la gent d'estratègia, la gent de disseny i la gent de... que escriu o pensa conceptes creatius, sinó que hem de... Les agències el que busquem ara és gent que sàpiga fer coses en concretes. Quantes més, millor. Però sobretot una, dues o tres molt ben fetes, no? I això costa trobar-ho ara, perquè les carreres són molt globals i sobretot recomano que la gent que quan acaba la carrera tingui molt clar o pugui clarificar què és el que vol exactament. A vegades per això és necessari passar uns anys treballant i poder decidir quina especialitat vols agafar al cap d'un temps. No? És a dir, crec que és important copsar el món professional. Quan has copsat aquest món professional, doncs anar veient a quin nivell d'especialització vols. No? Vull dir, si entrem en el món del disseny, actualment a les pròpies universitats de disseny ja hi ha 4, 5, 6, 7 o 8 especialitzacions diferents. Però llavors, si entres a dintre una d'elles, ara, per exemple, estem en un projecte nou, amb un client, on el que estem buscant són persones que sàpiguen fer coses líquides amb 3D. I en vam trobar un justament en un poble d'aquí de Catalunya, de Terrassa, que és un nano de menys de 20 anys, que me van recomanar des de Xina. És a dir, hi ha un italià que viu a Xina, que fa dues setmanes em diu, no, si en tu pueblo hay un chico, diré el nom, no passa res, molt maco, Edu Torres, que és un crac i que treballa per nosaltres. I bueno, vaig veure que treballava per les millors estudis del món, és un nano superjove, però allò que ha fet és especialitzar-se en tractar coses concretes dintre el món del líquid en format digital. Que això era algo que, per exemple, quan jo vaig començar a treballar en publicitat, ho feia un tal Malca, en Pau Descansi, que era un francès, em sembla, que vivia a Madrid, que tu li donaves un pot de iogurt i unes xocolatines, no sé, trossos de xocolata, i ell sol, amb proves microscòpiques i càmeres microscòpiques, feia una cosa, marxaves tu, i tornaves, li pagaves, i et donava un tros de pel·lícula de 10 segons, on allà hi havia l'anunci més o menys fet, no? Però bueno, amb un nivell de producció molt gran. Ara això t'ho fan gent especialitzada en el món digital, que en el fons ve d'aquella primera època on Toy Story van començar a tocar i a treballar el món del 3D per poder fer pel·lícules animades que semblessin pràcticament reals en el moment on estem ara, no? Amb tot això, què vinc a dir? Vinc a dir bàsicament tres coses. No sé quanta estona tinc per no allargar-me i deixar un espai també a l'Antonio, no? I a la Sílvia i al torn de preguntes. Per mi hi ha tres coses importants, que és la formació ha de ser continuada. És a dir, no hem de deixar de formar-nos constantment i d'estimar el que és no una feina, perquè el nostre sector no treballem en una empresa, sinó que fem és una professió. O sigui, al final t'estàs formant a tu mateix, és la teva pròpia, per molt que treballis per un altre, és la teva pròpia marca, el teu propi projecte, el teu propi... Al final ets tu el teu propi producte. Això és un concepte que costa bastant entendre aquí. Jo vaig viure fa 15 anys, un any a Nova York, com també ho ha fet l'Antonio en el seu moment, i allà ja ho veus, que allà la gent, cadascú és una persona única i sap que el seu camí professional només el decidirà ell mateix a nivell de tot allò que vulgui recollir, vulgui experimentar. No? L'altra cosa important que vull deixar dit és que el món laboral no comença quan comences a treballar, quan acaba la carrera, sinó que considero que l'has de començar molt abans i això vol dir, des de la meva perspectiva, estudiar les nits, anar a la universitat o a la UOC quan sigui a les tardes o els matins o quan et toqui i treballar totes les hores que puguis a nivell individual o en una empresa o el que consideris. No? L'altra cosa important que va lligada amb tot això una mica és que el món no acaba a Catalunya, ni a la UOC, ni a Barcelona, ni a Vilof, ni al col·legi. No? Es comentava aquest noi, l'Edu Torres, viu a Terrassa, treballa a Terrassa, té 20 i alguna cosa d'anys, 24, 25 anys, i el truquen de qualsevol lloc del món per poder treballar. Per tant, jo crec que l'important és
que disfrutis el que fas, que intentis especialitzar-te al màxim perquè allò que ofereixes, encara que ho pugui oferir a altra gent, et vinguin a buscar per allò que fas, i que comencis a treballar quan abans millor, no? Que no esperis a que acabi la carrera i ara què faig? No? I el que ho has de fer i has de començar a preparar-t'ho 2 anys abans o quan abans millor, no? Perquè al final la poder comparar el que estàs estudiant amb el que estàs amb el treball del dia a dia és el que et dona la realitat justament del que estàs estudiant. No? I res, segurament podríem parlar de moltes més coses, però són molt personals també i jo penso que l'Antonio podrà encaminar el que he comentat ara al principi cap al col·legi on estem treballant molt en ello i que ens agradaria que tots poguéssiu entrar a la web del col·legi i buscar la manera de poder-vos col·legiar, perquè em sembla que com a universitaris, ara ho explicarà l'Antonio, el cost és molt, molt econòmic, no? I us necessitem a tots. Gràcies. Molt bé, doncs cedeixo jo, li agafo la paraula a l'Aleix. Hola a tots. Bueno, això d'estudiar on i quan vulguem, jo crec que això ha canviat, no? Amb la UOC com a exemple. Ara mateix la gent estudia el que vol i en el moment que vol. Bueno, jo us explicaré una mica el que ha fet el col·legi com a conseqüència d'aquesta revolució de sector, de perfils, que ha explicat l'Aleix, i des d'un punt de vista pràctic, també doncs, com podeu aprofitar el col·legi. Diguem-ne que com a conseqüència d'aquest gran canvi, d'aquests nous perfils, d'aquesta dinàmica de canvi contínua els darrers anys en les professions, i no solament en les professions, com a conseqüència en les empreses també. Estem veient empreses de perfils nous que fa 10 o 20 anys no existien, majoritàriament vinculades a la tecnologia. Però tots aquests perfils s'havien d'agrupar o s'havien d'englobar d'alguna manera sota un paraigües i donar-los sentit, no? Una identitat pròpia, un sentiment de que pertanyen a un col·lectiu. Aquest és un dels grans objectius del que nosaltres anomenem el nou col·legi. I el col·legi, que era molt bo, i ara tenim el nou col·legi, que podem dir, almenys ho dic jo, que encara és millor. En aquest nou col·legi tenim aquest gran objectiu, que és ordenar tot aquest ventall, aquesta diversitat de perfils. I d'una altra banda, un altre gran objectiu que és potser una mica èpic, però molt real, que és tornar a posar a Catalunya en el mapa, en el lideratge del mapa internacional. Tots sabem que fa dècades que Barcelona era la cuna de la publicitat a nivell mundial. Bueno, això s'ha perdut una mica, però n'hi ha molt de talent a Catalunya i un dels grans objectius del col·legi és agrupar aquesta gent, engrescar-los, que treguin un altre cop una mica de pit, no? Això que a nosaltres, els catalans, ens costa una mica, però que de tant en tant jo crec que ens ho hem de creure més i fer-ho més sovint i tornar a posar a Catalunya en el top of mind a nivell mundial d'aquest sector, no? Que llavors això, n'hi ha molts més objectius, però aquests dos són molt grans. Clar, tot això com es fa? Això és molt, molt fàcil dir-ho, però és molt complicat. Una de les vies de fer-ho és tenir una eina, tenir un motor d'acceleració que faci que això sigui possible. I aquí és on apareix el nou col·legi. Des de que un grup de professionals fa uns anys van decidir doncs, que a Catalunya es necessitava una entitat, un organisme que promogués tot això. No? I no és fàcil perquè les entitats, normalment organitzacions, associacions empresarials, tenen aquest punt una mica antic, una mica tradicional, i nosaltres doncs, vam apostar per un canvi que jo crec que, si la tecnologia ens permet, us mostraré un vídeo breu que us mostrarà això que dic. Perfecte.
Doncs jo crec que aquí en un vídeo de poc més d'un minut heu vist moltes coses. Hem vist una construcció d'una nova imatge corporativa, una línia gràfica diferent, molt atrevida, un canvi de nom, un canvi d'estil en general. Fins i tot heu vist, no sé si us heu fixat en alguna diapo, surt un trans pel mig. És un concepte que probablement l'Aleix i la Sílvia riuran una mica, però perquè ho hem treballat molt, és un concepte que ens acompanya en les nostres comunicacions i que probablement teniu al cap, una mica els més grandets, probablement, però no tant els joves, el que inicialment us pot transmetre aquesta paraula, però la vam triar perquè al final és el prefixe d'alguns dels principals adjectius que defineixen la nostra professió. Transmídia, transgressor, etcètera, etcètera. No? N'hi ha 4 o 5 exemples. Llavors, bueno, doncs amb tot això hem creat un nou col·legi amb un nou contingut i tot això des del vostre punt de vista com a estudiants, com ho podeu aprofitar? Bueno, jo crec que el primer que us puc dir és que, ara diré la paraula màgica, això pels estudiants és gratis, vale? Això és gratuït, no costa res, vale? Nosaltres com a col·legi el que fem és un rol de pont, vale? O sigui, m'imagino que sou conscients que històricament n'hi ha un gap, n'hi ha un buit entre el món acadèmic i el món professional, menys amb la UOC, la UOC això no, però bueno, n'hi ha aquest buit que aquest rol el col·legi sí que el pot assumir, ajudant els estudiants a que s'acostin a aquest món més professional. La feina no us vindrà a buscar a vosaltres. Un dels consells que crec que us puc donar és que, com deia l'Aleix, us heu de moure i el col·legi és un punt, un col·lectiu que us pot ajudar moltíssim per començar, per exemple, a teixir la vostra xarxa de contactes. Aquí heu de deixar aparcada la vergonya, però un exemple molt tonto. Mitjançant el col·legi podeu contactar amb directors creatius, directors generals d'agències, altres perfils d'empreses i demanar una petita xerrada, una petita entrevista, un cafè i mantenir aquest contacte fins que acabeu els vostres estudis. Bueno, tindreu un punt d'avantatge davant d'aquells estudiants que no hagin fet això. I probablement direu, bueno, però és que el director de turno no voldrà fer un cafè amb mi. Jo no estic tan d'acord. Jo crec que aquests perfils els interessa exactament igual que a vosaltres. Sabeu què penseu. Jo crec que seria una xerrada molt, molt interessant i, de fet, us dic què ha passat. Ha passat, en alguns casos, i els estudiants estan encantats d'aquesta experiència. Podeu participar gratuïtament en les coses que fem, ara són virtuals, quan tornem a les jornades i tots els actes que fem presencials, fer més gran, aprofundir els vostres coneixements i, sobretot, teixir aquest famós networking que a vegades... Una paraula que a vegades s'utilitza massa i que es converteix en un intangible, que jo crec que és un intangible molt tangible, no? Perquè realment és la teva xarxa professional, personal, que és la que et pot permetre o et pot ajudar el dia de demà quan necessitis fer aquest salt al món professional. Jo crec que aquest resum, per complir amb el temps, és la batalla que estem des del col·legi en el canvi de com a corporació i tot el que estem fent cap a fora. I res, dir-vos que, sota el meu punt de vista, jo crec que esteu en el lloc correcte perquè, com deia l'Aleix, doncs, al final la comunicació cada vegada és més important per a les empreses. I per mi això és tot. Moltíssimes gràcies, Antonio. Moltíssimes gràcies, Aleix. Jo crec que, jo sempre els dic als estudiants, que els envejo,
perquè traient la pandèmia, d'abans de la pandèmia, jo crec que és un moment fascinant per la comunicació, per dedicar-se en aquest sector de la comunicació de les marques, del màrqueting, de la publicitat, de les relacions públiques. Tenim més eines que mai a l'abast, tenim més possibilitats tecnològiques i jo crec que és un camp i un terreny abonat per brillar i per recuperar aquest lideratge que deies, Antonio, no? i que teníem a Catalunya i potencial creatiu i estratègic i recuperar-lo i posicionar-nos de nou. Però jo crec que també amb aquest moment de la pandèmia, per primera vegada, no sé si estareu d'acord amb mi, companys, que tot i que realment hi ha números i ha baixat la inversió en sectors i tal, però per primera vegada, almenys les empreses s'han adonat que la comunicació era important i que era necessària i potser s'ha reconduït, s'han reajustat pressupostos i partides, però sabien que si no es comunicaven no existien, no? I en aquest sentit, jo crec que és un moment bo també per acostar-se al col·legi i saber què està passant, no? I jo crec que el col·legi pot aportar tot això, un punt de contacte i de visió amb el món professional que és fonamental. Coincideixo amb vosaltres que, com abans els estudiants s'incorporin al món laboral millor, que no hem de tenir por. Ahir mateix teníem una sessió amb un estudiant del màster d'Estratègia i Creativitat en Publicitat que havia utilitzat el seu treball final de màster per trobar feina i ho va aconseguir. O sigui, el que va fer va ser: m'agrada aquesta empresa, vull fer-li un pla de comunicació perquè crec que la necessita, i van allà amb tot el morro que deia ella i la va presentar i se la van quedar perquè va fer una feina excel·lent, no? Doncs d'això es tracta. Em callo perquè veig que hi ha alguna pregunta. La Sara ens pregunta si som d'una altra comunitat també podem col·laborar, o sigui, entens, si es poden col·legiar. Deixaré que l'Antonio es pronunciï. Sí, aquí no hi ha problema. Òbviament, el col·legi té un idioma, diguem-ne, principal, que és el català, però atenem a tothom i hi ha un percentatge de membres que trien el castellà com a llengua, o sigui que no hi ha cap problema. Nosaltres el que intentem és expandir aquest objectiu de fer cada cop més fort el sector. Perfecte. Aleix, una pregunta directa a tu, que jo crec que pot ajudar també a orientar els estudiants. A qui fitxes i a qui no fitxes? Quan et ve un estudiant, o sigui, què valores d'un candidat o d'una candidata? En definitiva és això. D'inici, si ja sigui estudiant o ara, per exemple, s'acaba d'incorporar una persona de pràctiques que venia, havia estudiat en algun lloc i estava treballant en algun altre, no? I avui també estava buscant aquestes últimes setmanes i buscant una persona nova per responsable de comptes o per treballar en la part d'estratègia i gestió amb clients. I el primer de tot que busco és que siguin bones persones o com transmetin bones vibracions. Si ja veus que és una persona que no et transmet bones vibracions, ja penso que l'interessant en una professió, quan tens un grup de treballadors, no, és que primer facin pinya entre ells, fem pinya entre tots i a partir d'aquí comencem a avançar, no? La segona cosa que miro en el currículum és a quants llocs ha treballat. Si cada 3 mesos o 2 o un any ha estat en un lloc diferent, possiblement no m'interessi, perquè jo sempre ho dic a les entrevistes. Si el teu objectiu és anar a donar la volta al món, o anar-te'n a treballar a l'altra banda del món, o tens un altre objectiu a la vida, que em sembla collonut. Ja penso que a mi sempre que marxa algú de l'agència estic content, i sempre que entra algú també estic content, però normalment la gent marxa perquè té ganes d'anar a fer... Ha fet una etapa aquí, no? I aquesta etapa, no? Ja l'ha cremat o l'ha acabat i en comença una nova. I normalment comença una de millor. Això vol dir que l'etapa que ha fet aquí, imagino que us heu passat molt a la carrera a vosaltres, que els, a la UOC, vull dir, que els estudiants quan acaben han acabat una etapa i el que voleu és que surtin i tirin el gorro amunt i se'n vagin a buscar feina, no? I el maco és que veus que tothom trobi el seu espai, no? I que en general tothom troba el seu espai, no? Dins de la carrera, al final, quan acabes, cadascú acaba trobant el seu espai, no? Però sí, primer que miro és que siguin bones persones, l'altre que en els llocs on han treballat o si venen d'estudiar la carrera
Si ara sóc de la carrera, que també hagin treballat a altres llocs, valoro molt que la persona porti a lo millor des dels 16 anys buscant-se la vida treballant de qualsevol cosa, ja pugui ser relacionada o no, perquè és una persona que és treballadora i que no està només esperant a que acabin els 4 anys de la universitat per ficar-se a treballar. No? L'altra cosa que viu que és importantíssima, i més un moment com ara, que fa 15 anys enrere no ho miràvem, és que sàpiguen anglès. I encara, a la nostra època era més difícil, a part de que l'Antonio sí que ja el sabia quan va acabar, però la majoria, en aquella època, nosaltres vam començar l'anglès a 6è d'EGB, que és una cosa que l'EGB ja no existeix, no? Però ara esperes que tothom, com a mínim, sàpiga anglès, no? Perquè bueno, ara estem justament en un projecte amb la Xina, a lo millor et venen uns d'Alemanya, o a lo millor et ve un projecte d'Estats Units, o tu has d'internacionalitzar algun tipus de projecte, algun tipus de cosa, no? I l'altra cosa, que és el que comentàvem ara, no? És que realment la professió d'alguna manera l'estimin, no? És a dir, que perquè em passa moltes vegades una gran pregunta, una de les primeres preguntes que faig sempre en una entrevista, o l'última, no sé, és quina és l'última campanya que has vist, o quina és la campanya que t'ha agradat més, o quina és algo vinculat al sector, i em sorprèn perquè moltes vegades la gent no sap què respondre'm. I jo saps què els dic? I dic, mai, mai, mai vagis en una entrevista sense tenir, en el nostre sector, no? És com si a un periodista li pregunten, va a una redacció i pregunten, bueno, quin és el teu periodista que... Digue-li periodista, o un artista, un dissenyador de referència. L'has de tenir, que si no el tens és que no estàs a dintre de la professió, no? I penso que és important que la gent vingui preparada. Hi ha una cosa que em fa dubtar molt de la persona que ve a entrevistar-se, que si no té clar a quin departament treballar. Llavors, jo ja els hi dic, no passa res, vull dir que, però un consell, allà on vagis a entrevistar-te, tingues clar què vols fer. En el currículum, a dalt de tot, mai has de posar on has estudiat. I el currículum encara et posa en parvularios, a l'institut, a la universitat, al postgrau i al final on ha treballat. No? I jo crec que és el contrari, has de començar dient, jo sóc això, a nivell professional com a persona, però a nivell professional jo sóc dissenyador, el meu objectiu, la meva visió és aquesta. I llavors, a part, parles de què has estudiat a partir de la universitat, a l'institut, i si eren les monjes de no sé d'on, o el Sant Ignasi, o no sé quant, a mi personalment no m'interessa. No? I això és una cosa que vaig aprendre als Estats Units. Als Estats Units els currículums comencen dient què és el que vols fer, no? O què és el que ets, no? I llavors ja expliques on has treballat, els clients amb els que has treballat i normalment alguna carta de recomanació. Jo recomano que sempre, de cada empresa que sortiu, per poc temps que estigueu, demaneu una carta de recomanació. Que sempre és una cosa que et suma, amb el telèfon i la persona responsable. Has obert també un meló interessant, Aleix. Valores que vinguin amb un book professional sota el braç, amb un book ni que sigui d'exercicis de la carrera, però que puguis detectar el nivell de detall en la forma de treballar, etc. O valores una altra cosa? O no teniu temps de mirar-vos el book? O preferiu un currículum, una carta, que us sorprenguin, una pàgina web, un videocurrículum? Què preferis? Què prefereixes? Perquè fa formats, també. Jo crec que és el mateix que esperen els clients de nosaltres, no? Que normalment els sorprenguis. No? És a dir, que al final jo crec que és la decisió de cadascú o allò que li surt de dintre. Però jo crec que és important que si t'agrada el món creatiu, no pot, hi ha el món creatiu de la conceptualització, d'escriure anuncis, de, no sé si de guionatge, el que no pots anar és en una entrevista i dir que no t'agrada escriure o que no escrius. Això passa així de vegades amb gent que està començant a treballar. Si treballes més al món del disseny, no, pues, com a mínim el teu book que t'hagis anat fent durant la carrera i que no té per què ser el que t'han fet fer a les classes, no, el que has fet de pràctiques a les classes. Jo crec que és interessant el constant. No? Hòstia, m'he anat a veure aquesta exposició, he vist aquest cartell i l'he copiat. Jo sempre, la meva gran frase és la meva filla, no? Copiar no és dolent. Si no haguéssim arribat a la lluna, si no haguéssim començat copiant. No? Copiant en programació, copiant en aviació, copiant en... No s'avança. No? Per tant, jo sempre recomano que per mail
el mail no tingui més de 4 o 5 línies, quan veus un mail amb 20 o 30 línies, i nosaltres els responem a tots i a tots els diem que moltes gràcies. Però jo només em guardo aquells, o guardo o entrevisto, ara tinc una entrevista avui a la tarda, i ja en vaig tenir una altra, la setmana passada 4 més també, no? I al final sí que és veritat que has d'anar buscant aquella persona que s'adequa més en l'espai, no? Però sí que és important que a l'entrevista vinguis amb algú que realment et resumeixi a tu, no? Si t'agrada escriure, aquí la feina, amb gent jove, els agrada més entrevistar, bueno, que li portin entrevistes, relats o coses, i veure com escriuen, perquè és una cosa que hem perdut. El món digital ens porta al món de la imatge, el món de la imatge ens porta al món de la paraula, però no ens porta al món de l'escriptura. I això s'ha anat perdent, i com que estem en un món on s'ha de cuidar molt cada paraula que dius i com la dius, dintre l'agència vigila molt la gent que contracta en aquest sentit, en la part més d'escriure. En la part més de disseny, busquen gent que realment tingui molta delicadesa amb el que dissenya, no? O és la típica pregunta, bueno, i quina és l'última exposició que has anat a veure? Ara és difícil. Diu, no, és que jo no vaig a veure exposicions, només quan vaig a altres països. Clar, penso que ens hem d'estar nutrint constant. Sí que el món digital ens permet poder nutrir-nos de moltes coses, però és important conèixer que hi ha un festival que es diu OFF, OFF, no? Aquí a Barcelona, que és dels més importants del món d'una cosa concreta dintre el món del disseny. Tenim el Blanc Festival, que és una cosa concreta, però que està, és molt divertit i molt cachondo, que passa també aquí a Barcelona. Tenim els Laus, vull dir que som la cuna del disseny d'Espanya, amb el que l'espècie d'altres comunitats autònomes, i això ho hem d'aprofitar i brindar, no? I en la part més d'estratègia, com les carreres, bueno, com les especialitzacions que feu vosaltres, jo crec que és important que la persona et vingui amb una capacitat d'anàlisi estratègica ja creada, no? En aquest sentit, és a dir, sí que et pugui parlar de com fan els grups a l'altra banda del món, a la majoria d'agències, que ha estat analitzant com treballen, no sé, ara m'invento Crispin o Wayne & Kennedy o alguna agència d'aquí, o l'altra cosa que normalment ningú coneix, quins van ser els publicitaris dels 90 i del 2000 que van ser els millors de l'època, i com comentava l'Antonio, la cuna de la publicitat estava en els 80-90 aquí, i era mundialment coneguda. O sigui, guanyàvem els principals premis al principal festival de publicitat, no? Per tant, recomano en tot sentit que sempre vagis amb un cavall de Troia, no? Quan vagis amb una entrevista, no? I sobretot preparat. Que al final la preparació pot ser la mateixa per moltes entrevistes. Moltes vegades pregunto, bueno, i t'has mirat la web de la gent? No he mirat la web. No. Home, fa 20 anys no existien les webs, però és que ara amb el mòbil, amb la tablet, amb l'ordinador, la tens allà. Primera mà. Per tant, jo transmet experiència, seguretat, confiança i sempre ensenyar les cartes reals que un té, que segurament són moltes més de les que et prepares quan vas a una entrevista. Perfecte. Antonio, ens parles una mica com funciona la borsa de treball del col·legi? Sí. I, bueno, també vull dir que els estudiants ja ho saben, però potser hi ha algú que no ho sap encara, que tenim un conveni de signar entre la UOC i el col·legi, que això permet també signar convenis de pràctiques, tant curriculars com no curriculars, i a vegades heu tingut algun estudiant de la universitat al col·legi, però a banda d'això, tema borsa de treball, també poden accedir els estudiants? Sí, abans afegiré un esdeveniment a la llista que ha dit l'Aleix, que són els Premis Impacte, que és precisament d'aquí 10 dies i que tothom està convidat perquè és online, serà el dia 26 a les 12:30 i podeu accedir i inscriu-vos a la web premisimpacte.cat. Dit això, doncs sí, tenim el servei de borsa de treball per tots els estudiants que vulguin. Nosaltres, bueno, doncs ens guardem tots els currículums que ens envien, rebem ofertes de treball i a partir d'aquí, doncs, bueno, doncs fem la gestió interna, doncs, per intentar doncs, col·locar o donar la millor resposta, doncs, a l'empresa que està demanant un perfil concret, no? També nosaltres tenim estudiants amb becaris normalment amb nosaltres. Dic normalment perquè els darrers mesos amb la pandèmia, doncs, això ha canviat tot, però quan tornem a la normalitat,
doncs ho tornarem a tenir. I és una bona experiència perquè la gent està 4 o 6 mesos treballant amb nosaltres i bueno, normalment l'experiència és positiva, no? I a partir d'allà és una experiència que pot portar cap a altres camins. Hem parlat molt aquests 2 dies d'emprenedoria, amb tots els sectors, etc. Com veieu el tema de l'emprenedoria en el sector del màrqueting i la comunicació? I com pot ajudar el col·legi aquelles persones que diuen jo em vull muntar pel meu compte i sóc un valent o una valenta i faré un negoci de publicitat, una empresa? Home, normalment és un concepte que està més vinculat a tecnologia, no? Al final tens emprenedoria o per necessitat o per oportunitat, no? I la pandèmia, malauradament, està provocant més per necessitat. Però és veritat que molts professionals al final decideixen doncs, activar el seu propi negoci doncs, de consultoria en publicitat o en comunicació, relacions públiques o màrqueting digital, i normalment funciona bé. És una alternativa més i és un senyal de que el sector està molt viu. Jo el que recomano és que primer es passi a treballar amb alguna empresa capdavantera per agafar formació, agafar model de treball, agafar taules, que en diuen, no? Però sobretot per agafar petit know-how, no? Que et permeti ser més fàcil després, perquè si no has de fer coses molt bàsiques que t'han d'anar formant a través de Barcelona Activa o de diferents espais de coses que potser si vas a treballar durant un temps amb una multinacional, que pot ser catalana, perquè tenim empreses aquí molt importants des de que es va crear el 22@, no? Tot aquest espai d'allà està renaixent tot un món de comunicació que no és el que hi havia hagut als anys 90, no? I que hi ha molta emprenedoria. Però jo recomano que aquesta emprenedoria no comenci acabant la carrera, que també hi pot ser, no? Perquè també és una opció i evidentment és vàlida, però jo recomano sempre que es visqui uns anys treballant a algun lloc. No? Perfecte. No, heu tocat un tema i a mi m'ha agradat molt quan has començat a l'eix que deies no és important on arribes, sinó com arribes, no? I en aquest procés també parla molt de l'honestedat professional, dels valors professionals, però també d'aquesta formació contínua que ens obliga, no?, a estar contínuament, no?, preparant-nos, i això és un non-stop per tots, eh? Pels que acaben ara la carrera com pels que porteu molts anys i des de tots els punts de vista. El col·legi també ajuda molt en temes de formació i ja no només formació molt dirigida, sinó també difusió de coneixement, com podria ser el que veiem al vídeo, Antonio, del mirador indiscret o les sessions aquestes que hem estat fent sobre Fighting COVID. Fer una petita falca sobre això perquè ja ens queda un minut, però que ho sàpiguen els estudiants, no? que això també és formació. Sí, és una aportació contínua de coneixement que, a més, doncs, la majoria d'aquestes accions són gratuïtes també i que, bueno, va lligat una mica al que jo comentava abans, no? que bueno, que tot això suma. Tot això suma en la formació de cadascun i això és una de les coses principals que ofereix el col·legi, no? Tant a professionals com a estudiants. Perfecte. A veure si podem reprendre ben aviat algun format presencial, però vaja, també virtualment estan funcionant molt bé, la veritat. Sí. Moltíssimes gràcies, Antonio, Aleix. Aleix, Antonio. Com sabeu, aquesta xerrada està sent enregistrada perquè d'aquí uns dies puguin estar a disposició d'altra gent que no s'ha pogut connectar per l'hora i tal. Seguim, nosaltres seguim, ara desconnectem d'aquí, però seguim amb altres ponències. Gràcies també als assistents i fins una altra. Cuideu-vos molt. Molt bé. Igualment. Gràcies. Igualment. Endavant. Vinga. Adéu. Adéu, Antonio. Adéu.